A veure, el carrer del padre Luis Méndez és una de les persones més importants i més desconegudes de Cerdà. Això en 1855, al carrer del Sol, el número 99, fill de Pep el Quincalla, i als 25 anys celebra la primera missa, se fa retorn, celebra la primera missa. L'envien a la Font de la Figuera i després, en 25 anys o 27 anys, el trasladen a l'Arxiprestal de Torrent. Què fa també? Que era un home molt social, li agrada molt la vida social i la cultura social, i crea la Caixa d'Estalvis de Torrent, la banda de música de Torrent, el sindicat de treballadors de Torrent, el que avui és el Círcul Catòlic de Torrent. I se'n van a Godella, al convent dels Caputxinos, a veure-lo, perquè havia un claustre molt bonic, de visita. I quan acaba es diu, torneu-se'n a Torrent que jo me quedo així. I se queda allí, vamos, per tota la vida, no torna a Torrent a res. I se fa caputxino i entonces ajuda al bisbe Amigó, que va ser el que va fer els primers reformatoris per gent jove, i els primers tallers, el que és avui Sepla, el Sepla de Godella, tot això s'obra d'Estesa de Vinero. De forma manera que el promouen per bisbe dos vegades, i ell se nega a ser ningú, ell vol ser qui era. I crea el primer llibre en lliçons i manera de retrobar per la societat a la gent que està joveneta, que havia estat a la càrcel o que no tenia pares o el que fos. Torrent el fa fill adoptiu i li dedica la paral·lela al País Valencià, que arriba fins a dalt de l'Albedat. És a dir, l'avinguda més ampla de Torrentín de Gran, després és del padre José María de Sedaví, padre Luis Méndez. I així està la làpida, que està soterrat en Godella, on mor com a sedaviner, i ell és fill de Sedaví. Va morir als 73 anys en Godella en 1928.